Hola, jo sóc Snow. Avui som 14 de gener de 2024. Fa 3 anys que penjo a YouTube després de l'ictus. Abans penjava vídeos de tot. Per exemple, Borderlands 2, Overwatch 1, Portal, Hodge. Això. Això és mentida perquè abans de l'ictus um, vaig tenir un ictus. Ho sento. Però això, des de zero. Hola, jo sóc Snow. 8 de gener de 2022 i... Joder. I més tard... Hola, jo sóc Snow. Avui som quart... Avui som 4 de març del 2022. Com passa el temps? És difícil d'explicar, però no parlava. Em costava molt i encara costa. Un futur s'arreglarà. Un futur no. Jo què sé. Continuar. Després, això. I això? Això? I... I això? Es reinicia. He de portar a arreglar el PC un altre cop. És un val. Sí, sí. És molt antic la font de l'alimentació. Fa 2016! 9 anys, 9 anys. És un pal? És un pal? Però què farem? Un pulpo, un pupo, un pulpo, un pulpo. Un pop, però no em sortia. Vaig a millor. Això és nou. És nou. Mira. URL de YouTube. Dos plataformes diferents a Twitch i YouTube. Està bé. Adeu. Adeu, que vagi bé. I el dijous més. Ja està. Adeu.